anem a conèixer un pis magnífic aquí a l'Aia. És un conjunt residencial compost per 5 blocs que tenen piscina comunitària i està al costat de l'ambulatori, al costat de les escoles i l'institut, a un pas també de la platja i de l'estació. És un pis alt, és un setè, amb una bona terrassa, amb vistes mar i vistes direcció Girona-Mataró. Aquest és el vestíbul de l'edifici i tenim dos ascensors, cosa també important a tindre en compte. És un pis per reformar, totalment, però és un pis amb moltíssimes possibilitats i amb molta, molta, molta llum, una bona terrassa, unes bones vistes i tot exterior, bàsicament, menys un bany. Menys el bany. Una de les peces més importants per mi d'aquest pis és la seva terrassa. Una terrassa àmplia que pots ficar una taula, dinar amb amics, sopar amb amics, tranquil·lament. També amb una balconada llarga amb la qual pots ficar plantes, pots ficar també alguna tombona, prendre la fresca, prendre el sol. I sobretot les vistes, unes vistes superàmplies, veient el mar per banda frontal, per banda esquerra, veient la muntanya per darrere i tot el que és la població de Vilassar, el seu campanar, la seva església i tot el que és la part més del Baral de l'Ocata. El menjador que ja l'hem vist a l'entrada i aleshores aquí tenim la cuina, també per reformar, evidentment, i amb la galeria. Tenim una àmplia galeria. Hi ha alguns pisos inclús que cobreixen d'alumini i forma part de la cuina, la integren a la cuina. Això també és una de les opcions que es pot fer si es vol fer aquesta reforma. És un edifici de pilars, amb el qual la majoria de parets són de pis i es poden tirar o canviar la distribució en el cas que interessi. Tenim tres habitacions, les tres dobles, les tres exteriors i amb bones vistes. Aquesta seria una, dos d'elles amb armaris encastats. Des d'aquí tenim vistes també el que és la piscina comunitària de la comunitat, que és aquella que veieu a l'esquerra i que l'utilitzen els 5 blocs de l'Aia. La resta són equipaments municipals, camp de futbol, parcs infantils, a part que, com hem comentat, tenim a tocar escoles i institut. Aquesta és la segona habitació, també amb l'armari encastat, amb sortida de terrassa i amb vistes. És una habitació que pràcticament t'aixeques del llit i pots veure el mar. Aquesta és la tercera i última habitació, també molt àmplia i també amb sortida directa a terrassa. És l'única que no té armaris encastats, però és suficientment ampla com per ficar un llit de matrimoni i armaris i mobles auxiliars. I per acabar el bany, que és un bany, també un bany per reformar, però també és ampli. Té la zona separada de vàter i bidet i aquí tenim la banyera i el rentamans. Amb el pis tenim inclosa una gran plaça de pàrquing, la millor de l'edifici. És una plaça de pàrquing que perfectament cap un cotxe i dos motos. Tot el cobert. Bé, com hem comentat, és un pis per reformar el teu gust, amb moltíssimes possibilitats, un pis alt, amb una bona terrassa, unes bones vistes, una excel·lent plaça de pàrquing i situat a un pas de la platja, a un pas d'escoles, a un pas de l'ambulatori, a un pas de tots els serveis. És un pis que està superbé de preu i que per ser Vilassar és una bona oportunitat que no pots deixar escapar.